d'Andorra, el tobogan de natura més llarg del món. I ho fan després que un jove i una nena, familiars dels denunciants, hagin resultat seriosament ferides als peus durant el descens. Es qüestiona que les mesures de seguretat siguin suficients. Això és el Tobotron, l'atracció andorrana en què hi ha hagut almenys 2 accidents aquest estiu. Un noi badaloní de 23 anys i una nena de 10 de Sant Cugat del Vallès han acabat amb un peu destrossat. En el cas de la Maria, la pregunta és per què 2 germanes de 10 i 12 anys van poder fer el trajecte quan a la instal·lació es diu que els menors de 13 o més petits d'1,20 m han d'anar acompanyats d'un adult. Sempre vam preguntar i preguntem si elles podien anar soles. I sempre ens van dir que sí, perquè no era una qüestió d'alçada. I la meva filla gran van considerar que tenia una alçada correcta. Vam fer una curva a l'esquerra, vam fer una curva a la dreta i amb l'inèrcia del mateix trineu, doncs a la petita se li va escapar la cama, se li va anar, va començar a picar amb les proteccions i va parar. Tot i que no hi ha avisadors d'alarma, l'empresa diu que la instal·lació té totes les garanties de seguretat. No podem parlar perquè està a via judicial, però sí que podem explicar que bàsicament les normes de seguretat s'han de complir, el cinturó de seguretat acordat, mantindre els peus i les mans dintre del trineu i sobretot mantindre la distància de seguretat amb el trineu de davant. Normalment complint aquestes normes no hi tenen per què haver accidents. A ver, lo primero que me dijeron ellos era que si me había pasado eso porque iba haciendo el tonto, que no usaba correctamente la tracción, pero yo usaba correctamente la tracción. Yo en ningún momento ni saco el pie para hacer el tonto, ni hago mal uso de la tracción, sino yo iba como debía ir. El Samuel també ha lamentat que l'atracció només té una assegurança de 3.000 euros, quan les intervencions, els trasllats i la recuperació superen i de molt aquesta quantitat. No sé, suposem que... Una forta tempesta en forma de pedra